Marga Crespí mostra orgullosa la cadena les anelles olímpiques que li han regalat les seves deixebles. La mallorquina classifica Colòmbia per primer pic per uns Jocs Olímpics en natació sincronitzada. Crespí, que prepara aquest dies a Mallorca el campionat d'Espanya Open, està contenta per l'experiència com a entrenadora, però reconeix que passa més pena. A dins, com que quan tu nedes no ho controles tu, i jo des de fora no puc controlar el que fan, el preolímpic va ser com un moment de voreró, no? Que realment des de fora se sofreix molt. El que se m'adona bé és, coreogràficament, a lo millor pues, poder donar aquest cop de mà, no? De la manera nedar també, l'actitud. M'agradaria millorar seria per la part més de físic, com que crec que sí que me costa més, no? Mandar-lis, perquè jo sé el que és haver d'entrenar i fer la part dura de l'entreno. La cita olímpica és per a Colòmbia com un somni fet realitat. No es tanquen portes, però toquen de peus a terra. Ja sabem que va per jutges, que també hi ha una llista ja manuals de classificació. Seria molt raro que poguessin pujar 5 puestos de cop i poder entrar a la final. Marga Crespí vol que les seves atletes, Mónica Arango i Estefania Álvarez, vagin a Rio sense pressió. És que són uns Jocs Olímpics, la gent que hi haurà, l'ambient, no se torna a repetir i ara ja els queda com el millor que han de passar allà a Rio. La mallorquina, que el 2012 va aconseguir un bronze olímpic amb Espanya, troba que la selecció viu un procés de transició. Això podria explicar l'absència a Rio en la modalitat d'equip. Supos que elles estan marcant nous objectius i per ser següents poder-se classificar. Crespí no mira amb nostàlgia el seu passat gloriós com a nedadora. Jo segueix tocant aigua, però d'una altra manera, jo el món de la competició ja se m'ha acabat, d'alt rendiment, i ara ja estic en un altre moment.